fanals de Odin. La Rodin i els claus. Un dia, la Rodin va perdre els claus a casa. Ja de nit, el pobre home anava a quatre grapes com un fanal d'oli, buscant i rebuscant debades les claus. En aquest? Mira, on són les claus? I on és el fanal?